amb el 10, Esteve amb el 10, David, perdó, amb l'11, Esteve amb el 10, David Arellano, i amb el 3, Kili a l'altre, Arellano contra Barroso, el llançament a la fusta, el ferro, pany que anava a nedar, Xavi Barroso, cap a Lucas Ordóñez, la rematada, ara sí, ara sí, ara sí, ara sí, ara sí, el gol del primer gol a 8 minuts per arribar al final d'aquest primer temps, amb aquesta acció, un palet afortunada de Lucas Ordóñez, però el Barça l'assa per fi, s'avança Lucas Ordóñez pel plantat davant Arellano, la rematada, gol, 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 gol. Minut 22 de joc al Palau, aquí tenim, pena màxima. Barça, atenció a aquestes jugades, no es poden cometre errors, 2 minuts per arribar al descans. Gavarra busca la rematada i per això no es poden cometre errors, perquè pot arribar el gol, ho estava amb el Capi. El Marc Vergés, que apareix per fer pujar el seu gol número 21. Déu-n'hi-do les xifres de l'àrea, al carril interior, Marc Gual, que la torna a recuperar, que la posa cap a Pablito, i gol! Dèiem que golejadors com Marc Vergés no perdonen quan en tenen una. Què dir de Pablito, que en suma ja 52. El segon pal, però Matías Pascual. Quan el que arriba és el gol de Sergi Panadero, ara sí, Calvert. La falta directa, hi va Vergés, hi va Vergés, oh, oh, quin golaç, quina qualitat. Aquí tenim la definició, fixin-se amb quina suavitat, amb quina tranquil·litat. Atenció, Lucas, n'ha marcat un, va amb el segon, ho prova Lucas! Gol de Lucas Ordóñez, aquí tenim per sota, superant a dalt del Barça, també un ex-blaugrana que potser alguns no se n'en recorden, de seguida ho expliquem perquè arriba el segon moment al sisè, i Pablito amb aquesta acció marca de la casa, rebent darrere, nova victòria del Barça, imparable l'equip de Ricard Muñoz. Victòria, 6-2, amb dianes de Lucas, de Pablito i de Sergi Panadero. El Barça que segueix més líder a l'Hockey Lliga.